Hola, molt bon dia a tothom i benvinguts a Opostcat. Comencem amb el capítol d'avui de regles mnemotècniques i avui parlarem dels tipus de contractes per raó de l'objecte. Com sabeu, tenim per una banda el contracte d'obres, contracte de concessió d'obres, contracte de concessió de serveis, contracte de subministrament i contractes mixtos. És important diferenciar cada un d'aquests contractes de cara a les preguntes de test. Ja sabeu que contractació està agafant molta força, hi ha bastantes preguntes de test tant a l'àmbit de coneixement com en supòsits pràctics. Em refereixo sobretot a cost superior i a cost de gestió. Administratius i auxiliars hi ha preguntes, però no hi ha tants temes de contractació, per tant no hi ha tantes preguntes. Aleshores, moltes vegades és molt important quadrar bé quin tipus de contracte és, perquè pot ser que després les preguntes que vinguin a continuació tinguin a veure i podrien variar la resposta en funció del tipus de contracte que és, no? Llavors ens interessa tenir-ho clar. Avui, bàsicament, el que pretenc doncs, és que els podeu identificar clarament cada un d'aquests contractes. No? Pel que fa, en primer lloc, al contracte d'obres. El contracte d'obres és obres d'enginyeria civil, tal com ho defineix la llei de contractes del sector públic. En aquest sentit, estem parlant de la construcció, però també si ens parlen de la rehabilitació o si ens parlen de l'enderrocament. Tot això són supòsits també de contracte d'obres. Si ens diuen que s'ha d'arranjar o que s'ha d'arreglar el sistema de clavegueram, temes de subsol, també. És a dir, tot el que és no només construir, sinó construir, si ens parlen de la rehabilitació d'un edifici, si ens parlen de l'enderrocament d'un edifici en risc de runa, per exemple. Això és contracte d'obres. Després tenim el contracte de concessió d'obres. En el contracte de concessió d'obres seria el que acabem de veure, és a dir, la construcció, per una banda, l'obra d'enginyeria civil, més l'explotació del servei després. O sigui, és una suma de fer l'obra i després gestionar aquell servei públic. Amb traspàs del risc operacional. Què és el traspàs del risc operacional? Significa que la Generalitat traspassa al concessionari el risc operacional, és a dir, no li garanteix que pugui recuperar la inversió, no li garanteix els beneficis que pugui obtenir i igualment haurà de prestar aquell servei, haurà d'explotar aquell servei. Li surtin més els números o li surtin menys. Això és el traspàs del risc operacional. Després tenim en tercer lloc el contracte de concessió de serveis. Aquí ara ja parlem de gestionar un servei públic. No hem de fer cap obra, les obres ja estan. Simplement hem de gestionar un servei públic. Com sabem, els serveis públics que ha de prestar l'administració es pot gestionar directament o bé pot decidir gestionar-ho a través d'un tercer. Quan decideix gestionar-ho a través d'un tercer, a nivell de contractes, té dos tipus de contractes que pot utilitzar. El contracte de concessió de serveis o bé el contracte de serveis. De què dependrà? Dependrà de si traspassa o no traspassa el risc operacional. Si l'administració vol que se li gestioni un servei públic amb traspàs del risc operacional, farà un contracte de concessió de serveis. Si l'administració vol que se li gestioni un servei públic sense traspàs del risc operacional, aleshores farà un contracte de serveis. La clau està en el traspàs del risc operacional. No està en si el servei és un servei públic o no és un servei públic. Això ja està superat amb la nova llei de contractes del sector públic, que no és tan nova, no, van passant els anys, però ja no es planteja si és un servei públic o no, es planteja si traspassem el risc operacional, en quin cas farem un contracte de concessió de serveis, o no es traspassa el risc operacional, en quin cas farem un contracte de serveis. Després, d'altra banda, tenim el contracte de subministrament, que és l'adquisició de béns mobles. En primer lloc, ha de ser de béns mobles. Hi ha dos tipus de béns, els immobles, edificis i terrenys, i els mobles. Doncs el contracte de subministrament està pensat per l'adquisició de béns mobles. Quan parlem d'adquisició, no vol dir adquirir de manera definitiva, és a dir, si és per un lloguer, un leasing, un renting, també serviria, o sigui, també entra dins dels contractes de subministraments. I l'altre matís, molt preguntable a les preguntes de test, els productes informàtics. Si la Generalitat vol adquirir un producte informàtic, sense més, contracte de subministrament. Ara bé, si l'administració vol adquirir un producte informàtic fet a mida, per exemple, un EACAT, un Atri, un Baula, és a dir, qualsevol dels programes informàtics i de les plataformes que ha anat creant la Generalitat són productes informàtics fets a mida.
Aleshores, en aquest sentit, si és un producte informàtic fet a mida, ja no és contracte de subministrament, sinó que és contracte de serveis, perquè no és entrar a la botiga, agafar el producte i marxar, sinó que és encarregar un servei, que és fes-me aquest producte, aquest informàtic d'aquesta manera i després comprar-lo. Per tant, l'adquisició de productes informàtics fets a mida són contractes de serveis. Vale? Aquest és l'últim matís que us volia fer. Finalment tenim el contracte mixt. El contracte mixt no és més que un contracte en el qual hi han barrejades prestacions de diferents contractes. No? Pot ser doncs, de servei i de subministrament, d'obra i subministrament, etc. No? I llavors té prestacions dels altres, o sigui, de varis contractes. Molt bé, doncs fins aquí el capítol d'avui. Recordeu que cada dilluns teniu un nou capítol d'aquesta secció. A la descripció teniu el link a la nostra pàgina web, com sempre. Recordeu que si sou membres podeu ampliar aquesta informació a través dels nostres xats. Si us agraden i us interessen aquests vídeos, si us plau, subscriviu-vos i doneu like, que ens ajuda molt. I res, moltes gràcies per la vostra atenció i recordeu, a tope!